Pinta bé, eh? La mona de l'àvia. I vosaltres soleu celebrar aquesta data? Us agrada més el pastís, la figureta de xocolata, les plomes... O sou més de la coca tradicional amb els ous? On la soleu celebrar? Ah, i lo de menjar carn o no menjar carn durant la Quaresma o el Divendres Sant? Ho feu? Respecteu? Per tradició? Per creença? Són algunes de les preguntes que us llancem aquesta setmana. Participeu. Digues la teva. La veu del carrer i les xarxes són protagonistes. Digues la teva. Amb Adrià Recasens.